Jo crec que no es pot fer una norma absolutament general. No? Jo crec que hi ha llocs en parcs i en zones més ajardinades que la bicicleta pot circular amb més llibertat, però quan està en carrers de la ciutat jo crec que es té que posar un ordre, no? Perquè el que ha passat a la Diagonal no està bé. No? Aleshores ha de tenir un carril per ella, a ser possible que no interfereixi amb els peatons. A vegades els peatons van despistats i quan se n'adonen ja tenen la bici a sobre. Bueno, tot això jo he de cuidar-lo. Vol dir que jo l'altre dia des de l'hàbitat urbà, des del Consell Consultiu, vam analitzar el que s'ha fet per la Diagonal. Creiem que es soluciona força bé. El que es fa al Paral·lel, que també hem tingut alguna sessió des d'hàbitat urbà per analitzar-lo, no? Que es posarà en la mitjana central. No? Bueno, potser serà més complicat, però com banc de proves ja està bé anar provant diferents alternatives, no? De diferents carrils bici, per exemple, el que han fet el carrer Urgell, segregat de pujada. Bueno, sí, hi ha un punt quan acaba Urgell que allí hi ha liu, però bueno, és suficientment protegit, no molesta els peatons que passen per la vorera, els cotxes a la pèrdua de secció viària no és significativa. L'aparcament sempre és un tema complex, ja ho ha sigut el de les motocicletes, que encara no està solucionat. En de les bicis, per exemple, jo he vist que en el que s'ha fet per la Diagonal, el carril bici pot circular per la nova via que hi ha al costat dels Sabres. No? Aleshores, utilitzar els Sabres, perquè està tocant el carril bici en aquest cas, per aparcar les bicicletes, ja que entre arbres la gent no pot circular quan no hi ha parada d'autobús o quan no hi ha algun passebre o nota, tot això podria ser un aparcament molt sou, que et donaria el carril bici segregat del peatonal i que no ocuparia, diríem, un terreny que ara és necessari, perquè entre arbres no pots anar fent caminant, no? O sigui, jo crec que això es soluciona bé. El del bicing, primer, el bicing en aquest moment és absolutament deficitari pel erari públic, que som tots, no? Després, el bicing, pues, què passa? Pues que la gent agafa les bicicletes a la part alta de la ciutat i les deixa a la nit. I a la nit hi ha que transportar-les totes una altra vegada a la part alta. No va als centres de transport ni als centres universitaris. No es considera un veritable transport públic. És endent com algo lúdic. En fi, no funciona bé. No? Jo crec que l'Ajuntament és conscient. I des d'Hàbitat Urbà, amb el Ramon Folch, que és un ecòleg fantàstic, està de vicepresident amb mi, que aquest tema de la bicicleta l'hem parlat molt, perquè als dos ens motiva molt aquest tema, pues, dèiem que segurament si el bici es fes elèctric en part, i tal, amb punts de càrrega que pogués fer que la gent pugés cap amunt sense cap problema, i al mateix temps que el bici tingués més el sentit d'un transport públic i que anés als centres de producció i als centres universitaris amb facilitat, això inclús nosaltres, a mi se m'havia acudit una idea que era fer les bicicletes grogues i negres, no? Com les vespes, o sigui, com els taxis, o sigui, tenia aquest caràcter, perquè seria molt maca una bicicleta groga, amb rodes negres, cara a la blanca, que ja està bruta, que a més podrien tenir segurament sponsorització d'aquestes empreses que tenen mala consciència, no? Com Repsol i totes aquestes que funcionen, no? Enteses, i a més podríem posar publicitat que milloraria el cost del bici. No? Però si ho entenem com un vehicle públic, facilitem el que es pugui traslladar per tota la ciutat i a més lligar-lo a la xarxa de transport públic en els punts d'interconnexió parlant d'intermodalitat, jo crec que el secret al final és la intermodalitat. És que tu puguis agafar un cotxe, deixar-lo en un aparcament i agafar un metro. Del metro puguis agafar un autobús i agafar una bicicleta per fer un altre trajecte. La flota de vehicles municipals, amb això ja està l'Ajuntament. O sigui, primer s'han de donar exemple l'administració. Després, què pot venir? Pot venir la motocicleta. La motocicleta és fàcil, amb punts de recàrrega, etc. Després venir el taxi. Per què? Perquè el taxi, si té dues jornades un taxi, tal, doncs a les hores valle pot carregar molt econòmicament en punts de parada, etc. etc. No? Podria haver-hi punts de càrrega, com han demanat molts taxistes, en les parades de taxi, no? Per càrregues alternatives. És a dir, després ja vindrà el cotxe. Com aconseguirem que el cotxe elèctric? Pues el cotxe elèctric es aconseguirà, pues, fent les zones de càrrega, les pàrquings individuals o col·lectius o públics, etc.
En el cas de la bicicleta, bueno, la bicicleta jo diria que és el vehicle en principi més fàcil d'implantar, no? El més econòmic i el que pot donar un servei esplèndid. Sí, augmenta la bicicleta, la moto es fa elèctrica i tal, no? El cotxe elèctric és més petit i tal, jo crec que es pot arribar a un cert equilibri. Tot és una qüestió d'equilibri. Aquí al carrer Balmes teníem unes voreres d'un metro i mig que, bueno, sorties d'això i era perillosíssim, no? Quan amb l'Ajuntament vam parlar i, bueno, es va decidir fer la prova i des de Diagonal a Aragó es van fer voreres de 4,5 amb un tiler, amb abrets i tal. Bueno, a tots els veïns del carrer Balmes s'ha canviat la vida, passeja molta més gent, etc etc. Es va eliminar un vial de circulació. Vols creure que ningú s'ha donat compte? No ha passat res. És que ningú no se l'ha acudit ni dir-ho. Oh, que el Balmes té un carrer... No, no passa res. El Passeig de Gràcia es podria fer. Hi ha tants carrers. La Rambla de Catalunya es podria patronitzar tota. Tota. Jo l'ho he dit diverses vegades i sembla que ara es patronitzarà la part alta fins a Còrsega Diagonal, aquell tros que no té... Tal. Però la Rambla de Catalunya quin problema hauria de patronitzar-la tota? Deixar passar, evidentment, amb passos tal, però tenies un carrer magnífic. Jo crec que hi ha molts carrers que es poden, pues, en vores determinades o tal, pues, fer recorreguts, etc. Ja, la mobilitat a la ciutat és una cosa molt complexa i no pot ser la mateixa mobilitat de nit que de dia, a una hora punta, que una hora que hi ha escoles, que tras de col·legis, que no, la zona. Vol dir que la mobilitat també té que passar per una xarxa intel·ligent que a segons quines hores pugui anar graduant els caudals de tràfic d'una i d'altra. En l'utilització del casc, bueno, jo crec que ho faria voluntari, perquè depèn per quins recorreguts hi van, per carrer bici protegit i tal, no? I va a una velocitat de 15, 10, 20 km per hora, 18, doncs no crec que sigui necessari el casc. Evidentment, si ja vas en plan de tal, i vas per circulant per les vies de tràfic i vas a través, doncs potser sí que... Però jo ho faria voluntari, o sigui, perquè jo crec que al final hi conscienciar la gent de que si nota que està en una situació de perill, doncs prou, prengui mida. Jo sempre he sigut partidari que un sigui el que decideix el que ha de fer, millor que t'obliguin, no? El cas que la bicicleta pot donar que molta gent no se'l vulgui, perquè per això ja agafa una moto, no? Tornem a estar, no? O torna a l'autobús. O sigui que això jo seria molt, molt liberal en el cas de la bicicleta. Jo crec que en el fons sempre volen dir, mira, no les diguis que no, però posa-lis totes les pegues possibles a veure si ja sí, no hi val. Bueno, per exemple, una cosa estupenda. L'altre dia a Amsterdam vaig estar parlant i l'assegurança, que tu comentaves en un moment determinat, no? Pues, bueno, l'assegurança en Amsterdam la paguen els cotxes, no la paguen les bicicletes. Cada cotxe té en la seva pòlissa d'assegurança té un petit això que és per cobrir qualsevol possible accident, tingui o no tingui culpa d'un ciclista. Con la qual els ciclistes estan absolutament coberts a tot sense pagar un euro de segur. I jo crec que això és fantàstic. Per què? Perquè el ciclista, escolta, bueno, està fent un servei a la ciutat, anant en bici, estalviant CO2, soroll, benzines, etc etc etc. I el cotxe, en canvi, doncs, està generant una sèrie de problemes. No costa res, que a més cotxes hi ha moltíssim, no? Però, doncs, no costa res que el cotxe, com ho fan a Holanda, pagui una petita part més i això deixa en cobertura absoluta a tots els ciclistes. O sigui, això jo crec que aquí Barcelona podria implantar-lo així. Perquè els cotxes, en el fons, que hi hagi bicicletes també treuen molts cotxes del carrer, no? O sigui, el que té, no té mai que anar en cotxe, el que vol és anar ràpid i anar a lleuger i no estar embussat tot el dia. El fet de que hi hagi bicis, motos, etc., no? Autobusos i tal, pues fa que... Con la qual, escolta, a qualsevol automobilista, a part que imaginem una persona que agafa la bici molt poc o que l'agafa molt, quina assegurança faria? És el cotxe, ja sap l'assegurança que té. Posa la pòlissa, posa això, i cobreixes, i ja saps que tots els ciclistes estan coberts sense pagar.